Són els 9 primers desfibriladors portàtils que arriben a Manacor i que es col·locaran als vehicles de la policia local i de protecció civil. En total se n'instal·laran 58 de manera fixa als diferents nuclis del municipi, principalment edificis públics. La previsió és que en el termini d'un mes estiguin tots instal·lats i d'aquesta manera Manacor s'assumi a la llista de municipis cardioprotegits. Això permetrà que tot el municipi, en els diferents nuclis, tinguin la possibilitat, sobretot, ja sigui per concentració o també per superfície, no estiguin més en fora d'un parell de minuts per tal que qualsevol ciutadà pugui utilitzar aquest desfibril·lador en cas d'emergència. L'objectiu últim és la rapidesa a la reacció, ja que els primers 5 minuts són crucials per salvar la vida i per evitar seqüeles, tot i que són aparells intel·ligents dissenyats per a que pugui utilitzar-los qualsevol persona sense formació. Quan s'obre la tapa, ells te van donant totes les instruccions que tu has d'anar seguint paulatinament. És molt important que quan hi hagi una aturada, el primer que que hem de fer és cridar als 112 i a partir d'aquí ja obrim el desfibril·lador, com te deia, i ell ja ens marca totes les pautes a seguir. Coloque los electrodos sobre el tórax tal y como se muestra en los dibujos de la bolsa. Coloque primero un electrodo y después el otro. Les malalties cardiovasculars són la primera causa de mortalitat en el món occidental. S'estima que només a l'estat espanyol 30.000 persones a l'any necessiten una reanimació fora del medi hospitalari.